Pues este negoci va néixer alrededor de 1998, a finals. En aquell entonces yo estaba en el paro y al meu home li se va ocurrir pues, montar una casa de menjars, perquè a mi m'agradava cuinar, a ell també, i pues, se vàrem embarcar en la idea. Al cap de quasi 2 anys o així hi va faltar, me quedé al front de tot, del negoci d'un xiquet de 6 anys. El que més m'agrada de la meva professió és atendre als clients, el tu a tu, notes que venen contents, que venen a gust perquè saben el que vols, com ho volen, si volen la paella light o el pollastre ben fet o menys fet. El menjar d'ací és tot casero. Jo el que cuino és el que m'han ensenyat en casa o el que he preguntat a les meves ties. I els pollastres, conforme me diuen els clients, són el pollastre a l'as de tota la vida. No és el mateix anar a una gran empresa que no dic que no tinguen el trato agradable, però bueno, així és com el de tu a tu de tota la vida, com si siguera el client família teua. Entonces la tens com si siguera un més de la teua part de la família. Pues una anècdota és que els xiquets els encanta la paella d'Inma. Es diuen als pares que si no és paella d'Inma no volen. Inclús s'enfaden en ells i han anat a comprar a l'altre lloc perquè a més no mengen. D'Alboraya el que més m'agrada és l'horta, la platja, l'orxata i la gent.